95.2 Ràdio. La Municipal de Terrassa. Les 11:39 del matí, recta final del submarí, i avui ho fem d'una manera que, d'una banda, ens emocionarà, d'altra banda, podem contribuir a emocionar-nos encara més, ara ho explicarem, i d'altra banda ens fa molta il·lusió comptar avui amb la presència aquí a l'estudi d'una veu coneguda i d'una persona que ens estimem molt i molt i molt. Ara ho expliquem, però d'entrada la presentem, perquè si no, no us situo. Maria Betriu, bon dia i bona hora. Bon dia, Mariona i oients. És un plaer estar aquí en aquest programa, en aquesta casa que m'estimo molt. I que coneixes molt i molt bé. I que tinc molts records, moltíssims. Maria, benvinguda al submarí. Avui no vens sola, però no. Vens a presentar un projecte musical que ara explicarem i vens acompanyada d'aquí. Del meu fill. Del meu fill Arnau. Però d'un gran músic. Sí. L'Arnau, que t'acompanya també en aquest projecte. Sí. Un projecte que hem d'explicar perquè justament ha començat aquesta campanya al Verkami, però per situar una mica els oients, si et sembla, Maria, abans d'entrar en el Verkami, si t'haguessis de definir, és a dir, qui és Maria Betriu, a banda d'aquesta gran veu que ara després escoltarem? En relació a la música, òbviament. Bé, jo sóc una apassionada de la música, apassionada del cantar. Sí. Diria jo. Sí, els que et coneixem donem fe. Que sí? Sí, ho portes dins. Sí. Bueno, mira, bé, jo des que era petita, jo recordo que la meva mare m'explicava és que sempre anaves pel passadís amunt i avall cantant. Sí, i és veritat. Em sembla que vaig néixer cantant. No, en vez de plorar va cantar la Maria. Exacte. Cosa que ja ens agrada. Bueno, plorava també, eh? Bueno, com tota la canalla. Sí, esclar, d'això no quedem exclosos. Per tant, el cant, la veu, l'emoció, el talent també, afegeixo jo, que portes dins, mica en mica, doncs evidentment creixes, aquesta maduresa musical, no es passa la primera vegada que parlem amb tu, i arribem a data d'avui amb quin camí ja ha recorregut? Perquè has tocat diversos pals, també. Sí, vaig començar amb la nova cançó, perquè era l'època aquella del radioscop sí. I tot allò, amb el Salvador Escamilla, i jo vaig començar a aprendre a tocar la guitarra i vaig començar a fer cançons meves, i doncs com a cantautora vaig començar així. Després em vaig dedicar més a la música una mica més de caire comercial. Sí? Vaig entrar, després de passar per diverses orquestes i grups, vaig entrar a Marfil, que després es va dir Ivory, sí. I bueno, amb ells doncs, vam fer un recorregut molt important, molt maco, molts èxits, molts discos gravats. També era un referent, no?, dins de la música sí. Del territori. Sí. Vaja, segur que molts oients ara que ens estan escoltant diran home, i tant! Sí, ho recorda molta gent, sí. Per tant, recorregut, doncs, i què et porta ja fins aquí? Bé, després va haver un lapsus perquè va néixer el meu fill Arnau. Sí. I va haver un lapsus de cantar. I després ell mateix ha sigut qui m'ha fet tornar a reemprendre aquest camí de va, mare, canta, torna a cantar, fes estàndards, que és el teu, el que t'agrada a tu. Saludem-lo. Bueno, hola, Arnau. Hola. Ets una mica el culpable de que la mami torni, no? Bueno, a veure, clar, si tens instruments a casa, no?, que és el que em va passar, clar, jo sempre hi havia hagut guitarres a casa, piano, i doncs de seguida vaig agafar la guitarra i em vaig posar a aprendre a tocar-la, no? I clar, després, home, si tens una cantant a casa, el més normal que pot passar, no sé, un diumenge després del dinar, doncs és fer un tema, no? Jo, com que no parava mai de cantar a casa, sempre he sigut pesadíssima, amb això. És una pesadíssim que ens agrada, que això... Home, hi ha maneres de ser pesat, però la Maria ho és amb elegància, És cert, pel passadís encara canta, però clar, llavors és... Espera, em poso la guitarra o el piano, no?, i ja comencem a... Com és aquesta relació? Perquè, esclar, ja no de mare i fill, que no n'hem de fer res, però de música, guitarrista, música, cantant, perquè a banda del passadís de casa, evidentment aquí hi ha un treball que ara explicarem, qui t'hi va aquí, com ho enllaceu? Perquè és curiós. Bé, és una cosa de tots dos, mútua, penso jo. Ell fa els arranjaments i doncs llavors, mare, provem això, aviam, què tal? Que bé. I endavant. Sí, bueno, més o menys. I et fa cas la Maria? Bueno, jo experimento també, no? Però a vegades, no sé, bueno, acabes prenent decisions, no?, per lo que queda millor. I això, llavors, clar, hem estat preparant un repertori de... Al final és el seu repertori, no?, d'estàndards de jazz,
i de música, sobretot americana, no? Bueno, estàndards de jazz, bossa nova, i al voltant d'això hem acabat fent un repertori bastant extens, no? Brasileres, també, temes brasilers. Sí. Que bé. Per tant, ara els escoltarem, només faltaria, però aquests estàndards de jazz que ja ens avançava l'Arnau és el que podem trobar en aquest projecte, aquesta campanya de Verkami, ja saben els nostres oients que és aquest procés de micromecenatge, que podem ser mecenes, que podem contribuir a fer realitat ja no un somni, sinó un projecte, i per tant, si entreu, encara us queden 34 dies, per tant, fem que la Maria i l'Arnau comencin el 2015 amb un somriure i amb molta feina. Teniu, com dèiem, 34 dies per formar part, per ser padrins d'aquest projecte que ara sí presentem, Maria. Estàndards de jazz en català. Sí. Què hi trobarem? Doncs hi trobareu, com et deia, temes brasilers, en els quals alguns he posat la lletra jo i fet l'adaptació en català. Uau! D'altres estàndards de jazz americà, sí, que ja hi havia les lletres en català, les adaptacions fetes, i bé, bueno, és un conjunt d'aquestes dues coses. Hi haurà uns 10 temes aproximadament que estaran compostos d'això. El català sona igual? O és a dir, ara és una pregunta que ens anem una mica de mare, però en el sentit de el que importa és cantar amb la teva llengua materna, la que et fa bategar el cor, però clar, hi ha molts estàndards i molt jazz que el trobem amb una altra sonoritat. El català com s'adapta, això? L'anglès costa una miqueta més, la veritat. Els temes anglesos és una mica difícil. Home, però... Per la sonoritat, poder, o no? Hi ha un factor bastant important, no? Que és que al final no és la teva llengua, llavors a vegades realment les lletres potser no arribes a entendre exactament el que diu alguna cosa, no? I et perds una part de la informació. És un concepte molt diferent. Que després l'has d'investigar, no? I t'has de parar a buscar la traducció correcta, diguem, no? Hi ha expressions que a vegades costen de traduir, no? I més en lletres, no? Que són coses poètiques, que a vegades també... Sí, que mètrica fins i tot a vegades, Sí, clar, i que es fan anar bé amb la mètrica. I clar, bueno, després el complicat també és saber traduir-ho, no? Que aquí ja hi ha adaptacions fetes que estan molt bé, i llavors la Maria també ha fet algunes adaptacions ella, que estan la mar de bé. Com el Nature Boy. Sí, com el? El Nature Boy, per exemple, que en aquest cas va ser aquell noi. Uau! Sí. Per tant, el català, evidentment, el que tu deies, no, Arnau? Aquesta llengua teva que domines, que controles, perquè en la definitiva cantar i tocar és emoció, no? I pel públic, home, imagino que pel públic català... Home, i tant. Serà... Bueno, ja ho ha sigut en altres ocasions que hi ha hagut gent que ha fet coses d'aquest estil, no som els primers, i tampoc serem els últims, imagino. Esperem que no, que la música avanci, Sí. I clar, és una manera d'acostar un repertori a la gent que potser li queda una mica més distant, no? Aquest repertori pel fet de la llengua, pel fet de que no pots viure, diguéssim, al 100%, no? Evidentment, la qualitat musical d'aquestes composicions és indiscutible, no? Jo crec que és música universal. Sí. Són peces precioses, penso jo, que agraden bastant a la gent, no? Clar. Però bueno, que te les has de fer teves, no? Perquè en aquest procés d'adaptació no és només adaptar la lletra que s'entengui ni la mètrica, sinó fer-te-les teves, i això es comença de zero, no? I jo el que volia afegir en el tema dels temes brasilers, que aquests sí que són més fàcils d'adaptar al català, perquè el portuguès amb el català té bastanta similitud. I de veritat que jo m'hi vaig trobar que dic, ostres, em surt que no me n'adono, em surt la lletra que em flueix, saps? Curiós. Sí. Bueno, clar, fonèticament són llengües bastant similars, a l'hora que de cantar-les i executar-les suposo que també, no? Que jo no hi entenc de tècnica vocal, però t'ajuda probablement el posicionament dels fonemes de les... Amb els catalans, amb els que som catalans, ens va molt bé el portuguès, té molta similitud. Clar. I s'adapta molt bé. Fem una cosa, abans de continuar, perquè jo ara ja hi soc en el Verkami, des de casa també, només que entreu al Verkami, poseu Maria Betriu, trobareu el projecte. Ara explicarem, sent mecenes, què és el que podem obtenir a canvi, aquestes recompenses, que per cert n'hi ha una que l'Arnau ens ofereix classes de guitarra, Exacte. Que és molt tentadora, Home, una classe particular amb l'Arnau de guitarra... I a més, ara que s'acosten les festes de Nadal, pot ser un bon regal per algú, no? Doncs de regalar les classes de guitarra. És una bona idea, Sí.
Ara ho parlarem, ara ho explicarem, però esclar, si tinc l'Arnau, tinc la guitarra, tinc la Maria, tinc la veu, tinc l'emoció i tinc les ganes d'escoltar-vos, doncs toca fer aquest tastet, m'imagino que el trobarem en aquest projecte d'aquesta campanya, aquest tema que ara escoltarem, que serà... i fes els honors. Sí, serà un tema brasiler, el que he adaptat la lletra jo, i que es diu Matí de Carnaval, que és de la pel·lícula Orfeo Negro. És un tema conegudíssim de tothom, però en català, primícia. Uau, exclusiva mundial. Ara toca escoltar aquest matí de Carnaval. Qualsevol matí pot ser Carnaval si escoltem a la Maria i les notes de l'Arnau, i per tant jo callo, els escoltem i acabem d'explicar com podem ser mecenes d'aquest projecte que ara mateix sona i sona així. Més blau al matí és més blau. El sol, si el crido, vindrà. S'aturarà prop meu i fins l'eternitat el seu camí farà al meu costat. Després jo no sé si n'hi haurà, si el sol tornarà a despertar, si aquesta cançó es fa realitat, serà al teu costat. Més blau al matí és més blau. El sol, si el crido, vindrà. S'aturarà prop meu i fins l'eternitat el seu camí farà al meu costat. Després jo no sé si n'hi haurà, si el sol tornarà a despertar, si aquesta cançó es fa realitat, serà al teu costat. Cantarà el meu cor, cantarà de matí, cantarà sols per tu i sens fi. Uau, bravo, uau! L'has fet ben bé teva, l'heu fet vostra, perquè és un tema, com molt bé deia la Maria, segur que des de casa l'han com ballat, però l'has adaptat a la perfecció, no? Amb la fonètica, el so, tot, absolutament. És com una cançó nova, sense perdre l'essència de l'original, però amb la teva petjada, no, Maria? Suposo que sí. Sí, ja t'ho dic jo. Aquesta és la intenció. Ja es tracta d'això, no? És la intenció una mica d'aquest disc, d'aquest projecte. És fantàstic, de veritat que clar, sempre, clar, la Maria, que vivia aquí en aquesta casa amb nosaltres, ja l'escoltàvem molt, no? I per tant, ja el coneixem com canta, però realment, Aquesta no l'havíeu sentit, encara? No, aquesta és la primera. Ja ho dic que era exclusiva mundial, això. Exclusiva absoluta. Per tant, si heu quedat tan emocionats i impactats i voleu formar part d'aquest projecte, que aquesta veu, que aquesta guitarra sonin encara més, ho podeu fer entrant al Verkami.
tenim encara 34 dies, teniu allà, la Maria us explica el projecte, qui sou, tant la Maria també com l'Arnau, i hi ha aportacions des de 10 euros fins a 250, que hi ha aquestes classes particulars. Què heu volgut? Com l'heu presentat una mica aquest projecte Verkami? Exacte, bueno, d'entrada, em sembla que no ho hem comentat encara, aquest projecte tindrà la col·laboració de músics extraordinaris, músics terrassencs molt com per exemple el Josep Maria Ferràs. Sí, home, esclar. Clar, que és un dels referents, no?, del jazz a Catalunya. Després hi haurà la S.A. Martí Arto al saxo, hi haurà el Pep Coca al contrabaix, el Federico Massanti al piano i l'Adrià Font, també molt conegut, a la bateria. Per tant, denominació d'origen. Això mateix. Sí. I tots junts fent aquest projecte, en aquest cas, exacte. Sí. al Verkami, aquests estàndards de jazz en català. Dèiem, això com l'heu presentat una mica? D'entrada es necessiten aquests 1.000 euros. Sí, hem posat aquesta base de 1.000 euros per poder tirar endavant el projecte. És, diguéssim, el finançament que necessitem per poder assumir el que és la despesa realment de la producció d'un disc. Des de la gravació fins a l'edició, no? Fins a, diguéssim, la fabricació ja de les còpies. Home, de moment, perquè acabeu de començar, no? La setmana passada ho veu posar en marxa, són aquests 40 dies més o menys que et dona Verkami, per tant, encara en queden 34, 230 euros, però paga la pena. El que deia abans l'Arnau, que jo crec que és important, aquest regal de Nadal, o sigui, te'l pots autofer, perquè tu col·labores com a mecenes i reps alguna cosa a canvi, però, a més, depèn del que tinguis com a recompensa, doncs també el pots regalar a algú, no? Clar, és una mica aquest joc, no?, entre bandes. Sí, a més, tan bon punt acabi la campanya, vull dir, sí. Clar, a veure, si no arribem als 1.000 euros no es podrà fer, no? Llavors, en aquest període de temps necessitem arribar... Esperem que sí. En això, no? Després, si algú realment vol fer les classes de guitarra, doncs pot ser un bon regal per aquests dies i després, bueno, no només són les classes de guitarra, sinó que és còpies del disc, invitacions pel concert de presentació, que serà a Nova Jascava, etc. No? Vull dir que és tot el pack de mecenes complet, no? Diguem, però a més tens les classes de guitarra. Home, llavors, val la pena que mirem aquestes aportacions, aquestes recompenses. Ho heu fet variat i per tothom, no? Que ningú es quedi, perquè a vegades hi ha mecenatges que dius, ai, és que clar, aquí no m'interessa. I aquí veig que entre invitacions, com dèiem, el mateix disc, el concert, les classes de guitarra és bastant variat. Sí, també fins i tot, si algú vol un concert particular en acústic... També hi entra. Podem anar a trio, clar, és més car ja, són 500 euros d'aportació, bueno, però és un concert particular, no? Sí. Home, quin millor regal, no?, de Nadal, que dir, escolta'm, un aniversari, no? Suposem el gener, algú que fa un aniversari, o ara abans d'acabar, fem-ho abans del gener perquè s'acaben els 34 dies. És a dir, que cantin a casa, home... Sí, anem a casa d'aquí, faci falta. En format de trio. Fantàstic. Ho farem, sí. Doncs, home, va, fem-ho. Verkami, que és fàcil. Entreu, poseu Maria Betriu i ja us surt ella, el projecte, la campanya, i fem, doncs, això, que el 2014 acabi i el 2015 comenci de la millor manera. Exacte. I fent jazz, fent estàndards i fent veu, no? Sí. A més, les aportacions poden ser a partir de 10 euros. Això. Vull dir que ja vam pensar, no?, doncs la primera aportació, que llavors la recompensa és una còpia en format digital del CD. Molt bé. Que a partir de 10 euros, no? Llavors, a partir d'aquí, doncs, hi ha còpia física i invitació, còpia física i 2 invitacions, no?, per format parella, hi ha no? De tot, clar, format parella i família, còpia física. Sí, bueno. I el que vulgueu, aneu fent aportació. Hi ha diverses categories, no?, d'aportacions amb les seves recompenses, vull dir que això pot ser molt interessant per qui vulgui regalar música o qui es vulgui regalar ell mateix música. Home, i fer ciutat també, que és que sou de casa i això també s'ha de... Hem de tirar-ho endavant. S'ha de cuidar i hem de tirar-ho endavant. Per acabar, què significaria, ho dic en condicional, però això crec que serà un present, un verb d'aquells present, fer realitat això, no? Què significaria, per exemple, Maria, per tu també, per l'Arnau, no? Per mi és una cosa molt important, perquè fer-ho amb el meu fill doncs representa una cosa, bueno, imagina't tu, poder gravar un disc amb el teu propi fill, ara plorarem tots. Sí. Doncs per mi seria, un somni. Home, hi ha tendresa, hi ha treball, i jo crec que això ho hem de potenciar, Arnau, per tu què seria? Home, a mi em faria molta il·lusió, no? Seria molt emocionant poder tirar endavant aquest projecte,
perquè és, algo cuinat a casa, no? Mai millor dit. Sí, al passadís, ja ens ha quedat clar que allà hi canten, I a la cuina també. A la cuina és el lloc També, una també. mica de creació mentre es No tan sols els culinària, sinó musical. M'agrada, Exacte. m'agrada. I llavors un projecte, doncs, amb vocació des de ciutat fins a, diguéssim, com universal, no? Perquè hi ha el fet aquest, doncs, de que som gent de la ciutat de Terrassa, no? Que estem molt implicats amb la música d'aquí. Llavors, una part també de país, no? De dir, de portar música que crec que és universal a la gent d'aquí, no? Clar. I que poder-ho fer per la gent d'aquí, després doncs Bueno, poder portar alguna cosa, no? La no, música. també, aquest estàndard català que formi part de la història i la trajectòria, no? Vull dir que jo crec que... Home, i que millor de la mà de la Maria Betriu, també de l'Arnau Gil, el seu fill, però també a la guitarra i a la part també doncs, de música, i aquests músics que ja heu dit i citat, que formen part d'aquest projecte en concret i d'aquesta campanya. No tenim més temps, ja saps, Maria, que jo estaria hores i hores i hores i hores, però us agraeixo que hàgiu vingut avui aquí a presentar-ho. Moltes gràcies a tu, Mariona, ha sigut un plaer que ens hagis quina convidat. il·lusió. Quina il·lusió. Va, que espero començar el 2015 dient que ja tenim, que ja és una realitat, aquesta campanya Verkami de la Maria Betriu. Gràcies, que vagi molt bé. Ho deixem aquí corrents, ara els butlletins, i demà tornem a la mateixa hora. Adéu-siau, sigueu feliços i feu bondat.